és un clip on mostrarem de quina manera muntar la posició dempeus, que en sànscrit es diu Tadasana i que ve a referir-se a una posició empoderada i ferma. Tadasana vol dir la postura de la muntanya i que no és ferm que una muntanya, una gran base que s'eleva fins que al cim té la capacitat d'obrir-se cap al cel, exactament com som nosaltres, des de les cames, una bona base, un tronc que s'alça i finalment totes les nostres conformacions subtils que s'obren al cel, a altres dimensions, a la mateixa font, de la mateixa manera que la mateixa font és capaç de canalitzar el seu propòsit a través de cadascú de nosaltres. Veurem que nosaltres estar dempeus és una manera molt natural d'estar, però realment ens ha costat molts esforços i molt entrenament i sobretot també la voluntat, el propòsit dels nostres entorns socials i familiars perquè aquell bebè que vam ser pogués desenvolupar la capacitat d'estar dempeus, cosa que ens atorga un bon arrelament assentat a la mare terra i també aquesta disposició vertical, que és aquesta canalització energètica i consciencial cel-terra. Avui tenim de nou a l'Eva. Bon dia, Eva. Si vols venir, i no cal ni que t'estiguis perquè buscarem directament la posició dempeus. Col·locaràs dempeus, els peus des de dalt miraràs que estiguin el més paral·lels possible i al mateix temps que els talons estiguin ben alineats. Això farà ja un primer centratge postural i també podrem evitar que un peu estigui més endavant que l'altre. D'acord? Podem fer com si fóssim pianistes fent una primera escala, aixecar els dits dels peus, separar-los una miqueta i anar-los col·locant des del petit a l'altre, al següent i així consecutivament fins al dit gros. Sí, al terra ben apalancats. Això ja em dona molta més fermesa. Això sí, ara estic veient que tens els peus una mica divergents. Els torno a centrar, els torno a posar d'una manera paral·lela i començo a sentir que estic ben plantat. Per ajudar encara a aquest bon plantatge, utilitzaré els genolls. Els genolls tiraran cuixa cap amunt i al mateix temps faran un petit gir intern. La pelvis basculada, les espatlles baixes, els omoplats es buscaran darrere l'esquena obrint la part alta del dors i la barbeta retrotreta. La barbeta tira una miqueta endarrere sentint que les cervicals també s'estiren millorant l'alineació amb la resta de la columna. M'ajudaré amb els palmells cap endavant i això ja farà que aquesta correcció alta clavicular es sostingui molt millor. Puc ajudar-me fins i tot entrant una miqueta a l'abdomen, propiciant una inspiració pulmonar i una exhalació abdominal. Sento també que la part més alta del cap, la corona cranial, se situa linealment a sobre del periner, que finalment caurà entremig dels peus. Me n'adono, potser, que tinc més tendència a sostenir més pes amb una cama que l'altra. Intento evitar-ho i, per tant, fer que hi hagi el mateix pes a sobre de cada peu, a sobre de cada cama. Estic fent aquest balanç, aquest equilibri, que m'ajudarà a sostenir amb quietud la posició dempeus. Tancaré els ulls. Inspiració pulmonar, exhalació abdominal, i amb els ulls tancats tinc molta més capacitat sensitiva i per tant podré millorar o corregir tot allò que s'escapi
de l'optimicitat postural de Tadasana, de la postura dempeus. Sento el mateix pes a cada cama, sento el treball dels genolls, la pelvis basculada, el treball dels braços ajudant els omoplats, les espatlles, la situació alta clavicular, la barbeta, la corona, el periné, la inspiració, l'exhalació. Soc capaç de sostenir un instant de quietud sense que hi hagi oscil·lació o empetitint-la el més possible? Me n'adono de que només que hi hagi un instant de quietud, la satisfacció que sento és màxim? Tadasana. Cada postura té un propòsit i sóc capaç d'alinear-me amb ella. Si la postura rememora una muntanya, sento la fermesa d'una muntanya amb mi mateix. Les muntanyes també indiquen un camí iniciàtic, una base plantada a la vall, on generalment es desenvolupa la vida. Una ascensió amb la seva pròpia arquitectura, on podria ser que passés per diferents biosistemes. I quan més amunt, un estat de més fredor. Aquesta fredor, a nivell psicològic, també és com una distància, un silenci i, per tant, una obertura majúscula cap a la consciència que és en cadascú de nosaltres. I al cim és la corona, que com si fos una flor de lotus oberta, amb 1000 pètals, pogués ser l'umbral de la baixada de la consciència que som, i és el camí de retorn a la vall, a la vida. Consciència, enteniment, expressió creativa, la veritat que surt de mi, el cor que abraça, el foc que depura, la sexualitat creativa, la generació i l'arrel que em sosté amb la Mare Terra, Tadasana.